50 signatures? Bé, en principi, la plataforma No a la variant Nord ha aconseguit presentar 2.015 adhesions que suposen el traçat nord de la variant de la Bisbal. Es tracta de l'oposició a l'autovia C66. A més, s'han presentat 533 escrits individualitzats d'al·legacions de diferents persones. En total, per tant, podem parlar de 2.548 posicionaments en contra de l'opció nord. Són o què es tracta? Bé, les al·legacions són molt tècniques, disposen d'una gran argumentació tècnica i de diferents dictàmens que demostren que l'alternativa nord és tant urbanísticament com des del punt de vista d'ordenació del territori, de l'impacte paisatgístic, de la inundabilitat, del valor agrari, la pitjor de les opcions estudiades. Diríem... a l'esquerra, sortint del bot. I llavors, quan ja es veu, quan pugen ja es veu que és molt gran. Pugen és el posto que es veu baixar. Bon dia, jo soc la filla del Mascoma i també soc la presidenta. Molt bé, molt bé. Què, com va això? Bé, per aquí, a dinar. A dinar.